I tenim una notícia de darrera hora. El fiscal general de l'Estat, José Manuel Maza, ha mort avui a Buenos Aires. Maza va ingressar ahir en un hospital de la capital argentina per una infecció que li ha acabat afectant els ronyons. No s'ha trobat bé quan participava en l'assemblea de l'Associació Iberoamericana de Ministeris Públics. El fiscal de 66 anys va aparèixer per darrer pic davant les càmeres el passat 30 d'octubre per informar que havia presentat dues querelles contra els membres de la Generalitat i la Mesa del Parlament Català per la seva actuació en el procés sobiranista. Era el fiscal general de l'Estat des de novembre de l'any passat. El president del govern central, Mariano Rajoy, ja ha publicat un missatge a les xarxes socials en reconeixement del fiscal general de l'Estat. Rajoy agraeix a José Manuel Maza la seva total dedicació, ha dit, a servir l'Estat. També el ministre de Justícia, Rafael Català, ha publicat fa només uns minuts el seu condol a Twitter per la mort de Maza. El ministre ha lloat la figura del fiscal, el qual ha descrit com a un extraordinari jurista i servidor públic.